i em submergeixo entre estrelles que em regales dins de l'aigua i us faig una altra cançó. Hola, persones boniques, soc en Fina. Els que ja em coneixeu, doncs ja ho sabeu que soc en Fina, i els que no, espero que ja em coneixereu. I bé, us voldria explicar que fa 4 anys ja que estic amb la història aquesta del meu primer disc, el disc Inconformista, que és un disc que ens ha portat una feinada genial, la veritat. Ja han treballat moltes persones, vam fer la premaqueta, els arranjaments per tots els instruments, inclús per un quartet de corda, per pitos, pels coros, i ens en vam anar a gravar a Musicland, després a Capita, vam fer la mescla, estem fent el màstering ara i hem tingut unes col·laboracions de veritat que han sigut un plaer i un honor. Han vingut el Juanjo i en Nacho dels Gossos, han vingut les Anxovetes i han vingut els Hora de Juglar i en Joel amb el seu quartet de corda, que ha sigut una delícia, la veritat. I bé, tota aquesta feinada, que inclou un disc fantàstic que estem preparant amb unes il·lustracions inspirades en cada cançó tindrà la seva il·lustració, doncs ens ha portat una gran feinada i l'hem d'acabar de pagar. I per això fem aquest crowdfunding que esperem que ens pugueu ajudar. I tenim uns premis fantàstics, tenim un shaker Fina, tenim un kazoo, tenim condons Fina amb una caixeta molt pràctica que te la poses a la butxaca al pantaló i pots anar amunt i avall, ben preparat. Tenim un vi ecològic Fina, que es vegi ben clar que tenim vi ecològic Fina, i tenim una samarreta també ecològica certificada amb el títol del disc Inconformista. Doncs bé, tota aquesta feinada, tots aquests premis, que també tindreu el disc, evidentment, editat amb un digipack de cartró fantàstic i preciós, ens serviran per acabar de pagar totes aquestes despeses i per presentar el disc el 23 de març a l'Auditori de Girona, on serem 11 persones sobre l'escenari. Hi haurà les Anxovetes, hi haurà les Hores de Juglar, hi haurà la Mireia Vilalta a la guitarra i bé, i esperem que hi sigueu vosaltres també, almenys en esperit si sou de lluny, i si no, doncs ens veiem a l'Auditori de Girona. Aquell dia repartirem els premis del crowdfunding i ens farem petons i cançons els uns als altres. Així que fins aleshores, i podeu reenviar aquest missatge, podeu parlar d'en Fina, podeu cantar les meves cançons, que en breu sortiran per les xarxes, Spotify i de més. Petons i cançons a tothom, fins aviat! Et desitjo que la vida et porti sol, núvols d'aigua perquè ens treguin la calor, desitgis que avancem la por i els prejudicis. Et desitjo el que desitjaves, et desitjo amor a calbassades. Qui és més lliure o qui menys té, no vull tenir tantes coses, no carregar tant de pes, ni destruir casa nostra, només vull tenir més temps, només vull tenir més temps. Que la vida és més senzilla, és difícil de saber. En riures i plors, sembla que he perdut el nord. El viatge m'ha ensenyat, mai no és tard per començar. Rem-cremo el i et faig una altra cançó. T'estimo per tal com ets, estimo la teva alegria, estimo la teva tristesa. Algú com tu fa que tot valgui la pena. Estimo la teva alegria, estimo la teva tristesa. Algú com tu fa que tot valgui la pena. Ara que em vaig reconstruir, ara que el somni es va vivint,
perfecte amb el que et surt malament. Em deixar d'intentar-ho, em no viure el moment. Em declaro inconforme. Ara sé què he de fer per poder volar. Lliure, lliure. Ara sé què he de fer per poder volar. Lliure. I ara sé què he de fer per poder volar. Lliure, lliure. Ara sé què he de fer per poder volar. Podrem sobreviure tots sols. No podrem sobreviure sense aire, que no som els amos del món. Si has vist mai com ella mai no perd el beat, energia el pot patir, dosis de felicitat. Felicitat pot ser la música que junts cantàvem i no pararem de cantar. La música i tu. Silenci que crida i pateja en silenci, silenci. Silenci de pausa.